Bé, estem bé. Teniu. Vigileu que no se'l prenguin. Gràcies, Agnès. És un pa que té mal gust, però és l'únic que he pogut aconseguir. Al lloc hi ha gaire cosa més per menjar. Però què hi feu aquí? Per què us retenen? Estem en guerra amb espanyols i francesos, però els capellans i els beats d'aquesta ciutat són encara pitjors. Ens acusen de lladres sacrílegues. Diuen que han robat un calze i no sé què més. Només ens falta que ens acusin d'endimoniades. Però per què? Endimoniades. Sacrílegues, va, però qui s'ho creu, tot això? Au, vinga, ja n'hi ha prou per avui. I d'en Fan Cruz, que en sabeu? El vareu trobar? No, el trinquet no hi era. Agnès, has de parlar amb el teu cosí. Potser el va detenir. Vinga, fora! En què us puc ajudar? Com puc fer que us treguin d'aquí? Que he dit que fora! Què fas? No t'han ensenyat modus? No pateixis, no estem pas malament. S'ha passat la vista a les tropes? Sí? S'ha repartit tota la dotació de munició? Sí, senyor. Capità, Capità? porto ordres. És el moment de contraatacar. Entesos. Sergent, el regiment formarà en línia de batalla. Endavant! Va! Apunteu! Foc! Blai!